Arribem al nostre bar i seguim visitant camps icònics del nostre territori. Avui anem fins a Castellfollit de la Roca, al vell mig del parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa. I veiem com encara tenen un camp de terra. Una reivindicació que fa temps que dura, ja no només pel primer equip, sinó també per tot el futbol base. De fet, avui es juga el partit de categoria la B entre la Unió Esportiva Castellfollit i el club de futbol Les Preses. I clar, més enllà de la perillositat de la sorra, també fa que s'hagin de seguir uns protocols previs a cada partit, com marcar les línies amb aquella màquina de calç de tota la vida. Impecable feina, però no és gaire del segle XXI. I clar, normal que els protagonistes reclamin un camp de gespa artificial. Oi, Aleix? M'agradaria tenir camp de gespa artificial, perquè aquí amb el camp de sorra pues et fas molt de mal, i amb un camp de gespa artificial vas millor, fas millors jugades i tot això. Tota la raó, eh? Si no, els de primera divisió jugarien en terra, eh? Ja que ho fan en gespa. Ben dit, Aleix. I com ho veuen els tècnics? No és gaire bon reclam pel club, suposo. Tota la Garrotxa, tots són camps de gespa. Ja sigui gespa natural o gespa artificial. Per tant, és molt complicat que els nanos vinguin aquí a jugar. Això és un hàndicap per nosaltres molt i molt gran. Per això nosaltres insistim que tenim la necessitat urgent de tenir un camp de gespa. Per cert que, tot i el camp de terra, sentit de l'humor no els hi falta. El Castellfollit de la Roca va fer un comunicat dirigit a Florentino Pérez demanant unir-se a la Superliga Europea. Així aconseguirien prou diners per canviar de camp. A veure, no van rebre resposta. Suposo que perquè la Superliga no va tirar endavant, que si no... Va ser un tuit que vam fer, no?, una mica amb conya, no? Bueno, totalment amb conya, no? Però la veritat és que va tenir molta repercussió i ojalà hi poguéssim participar, no? I participar amb els grans, i nosaltres, sense cap mena de problema, estem disposats a participar si ens donen el vistiplau i ens deixen endavant les atxes, tu. Estarem atents a com avancen els aconteixements. Més enllà de la broma, la reivindicació és seriosa. I per un club amb sentiment de pertanyença, amb història, amb personalitat com aquest, seria una dosi d'oxigen vital per la seva supervivència. Però no és senzill, perquè els terrenys són de propietat privada i això complica el tema de les subvencions. Però, president, les prioritats del club les tenim clares, oi? Nosaltres, com a club, les nostres prioritats són, i són per aquest ordre, prioritat número 1, camp de gespa, número 2, camp de gespa, i prioritat número 3, camp de gespa. Ens trobem en una situació de que, bueno, com s'ha pogut veure les imatges, no disposem de camp de gespa, sinó que és un camp de terra dels d'abans, que en queden molt pocs, i la nostra opció principal és obtenir el camp de gespa. Tot i les dificultats, la il·lusió dels nens i nenes està intacta i cada setmana juguen el seu partit amb ganes, esforç i somriures. Els nens al camp i els acompanyants a la graderia, de totes les edats. Mira, aquest noi fa un escalfament molt original. Consisteix en fer-se autopassades amb la paret, un clàssic que hem fet tots tota la vida, però vigila, que estan jugant un partit! Ai, un partit amb bons gols, amb espectacle, però més enllà del resultat, amb les ganes intactes de tots aquests nens que gaudeixen d'aquest meravellós esport. I tant de bo, estiguem una mica més a prop de veure que el camp de gespa del Castellfollit de la Roca és una realitat. Tant de bo!